Vaig estudiar disseny de moda a Barcelona i quan vaig acabar la carrera tampoc no m'agradaven molt les opcions de feina que me sortien i vaig començar a teixir de forma artesanal a casa per anar provant i a partir d'aquí vaig començar a fer bosses i a vendre-les a una botiga que tenim familiar i vaig veure que això era el que realment m'agradava i vaig seguir per aquí. Soc na Júlia Triay, soc artesana teixidora, me dedico a fer bosses i complements de ganxet, tot fet a mà, amb materials naturals, cotó, lli, i intent fer les coses de manera sostenible, amb productors de proximitat. I després també col·laboro amb el projecte Pescart, de reciclatge de xerxes, i el que faig principalment amb ells també són unes bosses que fèiem en les xerxes i combinant amb el ganxet. Quan ho fas tu a mà estàs pensant en aquella peça, vols que te quedi bé, te fa molta il·lusió quan veus que una persona se la queda i ho valora i la veritat és que és un gust fer aquestes coses.